Benvolgudes i benvolguts compatriotes. Permeteu-me que comenci la meva intervenció amb un sentit record per les víctimes dels atemptats de Barcelona i de Cambrils del 17 d'agost passat i per les seves famílies. Un atemptat menyspreable, que ens ha marcat com a país i que no oblidarem mai, perquè el dolor infringit a les víctimes, algunes de les quals encara hospitalitzades, no s'esborra. Com tampoc s'esborra la magnífica reacció que va tenir la societat catalana en el seu conjunt, des dels primers minuts de la tragèdia, amb els taxistes traslladant ferits, la gent donant sang, i no cal dir-ho, els serveis d'emergències, tots els cossos policials i en especial els Mossos d'Esquadra. I la massiva resposta ciutadana al carrer, amb un paper molt destacat de la comunitat musulmana que amb la resta de la societat catalana han rebutjat sense matisos els atemptats. La localització i la ràpida desarticulació de l'escamot terrorista va ser possible gràcies a una excel·lent feina dels Mossos d'Esquadra, però també a la col·laboració ciutadana de la gent que va donar informacions clau per poder-los localitzar. Tot això us ho dic perquè la millor manera de plantar cara al terrorisme és la unitat institucional, policial i també cívica. Catalunya no s'escapa d'aquesta xacra global, que també pateixen la resta de països europeus, però hem demostrat que sabem donar-hi resposta, que estem preparats per assumir qualsevol repte que ens toqui assumir com a país, per difícil que sigui. Un país que ha fet sempre gala de la convivència com un dels elements essencials de la seva societat, i així ha de continuar sent. Res ni ningú trencarà la convivència a Catalunya perquè aquest és el nostre valor més preuat. Som una societat que té la pau com a bandera, que sempre ha rebutjat la guerra i la violència, vingui d'on vingui, i que creu en el diàleg com a mètode per resoldre els problemes. És així, i ha de seguir sent així. Repeteixo, no permetrem que res ni ningú trenqui la convivència a Catalunya. Aquesta diada arriba també a poques setmanes del referèndum que ens ha de permetre decidir lliurement el nostre futur. És un referèndum legal, d'acord amb les lleis que ha aprovat el Parlament de Catalunya, seu de la sobirania popular. Només el Parlament de Catalunya pot inhabilitar el govern que jo presideixo. No hi ha cap altra instància judicial o política que pugui fer-ho. Nosaltres hauríem volgut que aquest fos un referèndum pactat amb l'Estat, com el que va fer Escòcia pactat amb el govern britànic. Però això no ha estat possible. No ha estat possible perquè el govern espanyol ha rebutjat totes les peticions de pacte que li hem fet arribar. Ni tan sols n'ha volgut parlar i tampoc no ha posat damunt la taula cap proposta alternativa que permeti una sortida diferent. Malgrat aquest fet, serà un referèndum amb totes les garanties. El govern ja ho té tot a punt perquè el diumenge 1 d'octubre els catalans i les catalanes puguem anar a votar com hem fet sempre, en plena normalitat. Tant els que volen votar que sí com els que volen votar que no. Les urnes són per tothom, pels que volen una Catalunya independent i pels que legítimament volen continuar formant part d'Espanya. Les urnes uneixen, no divideixen, perquè a les urnes hi cap tothom. El que divideix, el que degrada la democràcia, és no deixar votar. Per això el govern es compromet a la celebració d'aquest referèndum, perquè és un govern democràtic, que surt d'un mandat parlamentari legitimat per unes eleccions amb la més alta participació de la història. Fem el que havíem dit que faríem, complim el que havíem promès, i això dignifica la política i enforteix la democràcia. Per tot això, aquesta no és una diada qualsevol, és una diada molt important, que hem de celebrar activament amb el civisme i l'alegria que ens caracteritzen. És un dia per expressar la nostra voluntat de ser com a poble, recordant el passat, d'on venim, però també projectant-nos cap al futur. Un futur que tenim a les nostres mans i que democràticament decidirem ben aviat. Visca Catalunya!